Pastorets i pastoretes, on aneu tant de matí? A llevar-nos les lleganyes a la bassa del jardí. Aquest és el pessebre de Vilatenim, el que des de fa 3 anys munten a la llar de jubilats. Han recollit figuretes dels pessebres que des de sempre han instal·lat a les seves cases i n'han fet un de conjunt. Totes les casetes, masos, ponts i rius estan fets artesanalment. Ens vàrem decidir, vàrem parlar per què no fem un pessebre, i el vam fer. En Ferran Costa va portar la taula, que és allà on ho hem muntat tot, i els homes ho preparen tot, fan la instal·lació, i després les dones, les senyores de Vilatenim, fem el pessebre. Ens diuen, va, ja ho teniu tot a punt. Posem els suros, posem les figures, i aquí passem un rato molt bé i ens fa molta il·lusió de que la gent el puguin visitar i de que el vinguin a veure, ens agrada moltíssim. Les casetes els ha fetes un... sí, en Quimè Fontetxe. Els molins aquests els ha fet un... en Ferran Costa. Després hi havia una cinta que anaven les figures, voltaven, que els altres anys es veia, i aquest any hem dit que cada any igual, aquest any no l'hem fet a voltar. Un sembrat, que és natural, l'aigua també que corre, bé, ja ho podeu veure, ha nevat moltíssim, hi ha un camp d'oliveres, hi ha uns porcs que estan aquí pasturant, no sé, jo crec que són porcs senglans, perquè ara n'està tot invadit del porcs senglans, i ja estan aquí, han arribat. I el naixement, la mula, el bou, que ara diuen que no s'hi posa, però nosaltres, com que som de tradició, nosaltres l'hi posem. Una dona que renta, bueno, tots, un home que està fent aquelles feines que no se pot fer-los a ningú l'un per l'altre, que cada qual té que fer la seva. Aquest pessebre es pot visitar fins a mitjans del mes de gener, quan Vilatenim celebrarà la Festa Major de Sant Antoni. Aquest any serà els dies 12 i 13. Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató.